Venècia és l'escenari dels crims que resol el comissari Brunetti, protagonista de les novel·les policíaques de Donna León, que han inspirat també una sèrie. Els recorreguts del personatge literari per la ciutat italiana han servit de guia per al viatge que va fer amb Miquel Segura, una experiència que ha obert el cicle de conferències Viatgeteca a la Biblioteca de Viladecans. És que justament Donna León és una de les novel·listes on, diguéssim, amb més precisió descriu els llocs on passen les coses. L'estiu del 2009 que hi vaig anar, doncs em vaig dedicar a buscar tots els racons per on, teòricament, vivia el comissari. Les descripcions dels llibres ens posen a l'abast paisatges que no coneixíem abans i que redescobrim quan els visitem. També poden despertar la inquietud de viatjar a noves ciutats i països. I els detectius, per entendre'ns, que m'agraden més són els de Los Angeles, que em sembla que potser no hi podré anar-hi mai. Però a vegades, quan llegeixo les novel·les, ho visc, eh? I a vegades tinc la sensació de que coneixo les ciutats, encara que evidentment no hi he anat mai. La Venècia del comissari Brunetti ha estat la primera de les conferències del cicle Viatgeteca. El 5 de juny tindrà lloc la xerrada a la Xina en família i el dia 16 la ruta Quetzal.